de la unió perfecta entre la saviesa dels mestres italians de la pasta i els ingredients... Orgasmes de 3 hores. Una preparació pacient... Un sabor espectacular que cada juliol podràs gaudir únicament a Capellades. I aquest any, Canelita de la Buena. The Lemon Day 2014, el 5 de juliol, a Capellades. Gratis, molt gratis. El festival, no l'amanida.